Doncs amb el Lluís ha sigut perfecte. Platja, sol, mojitos... O això em sembla, perquè gairebé no hem sortit de l'habitació. Per què? Tu què et sembla? Ai, clar. Els mosquits, no? Sí, Clara, sí, mosquits. Amb un agulló així de gran, Tu què tal? Bé. Ah! Jo he passat les vacances a la casa que el Jan té al Montseny. Preciós. Aneu molt en sèrio, Per això em preocupa una mica que la seva dona sospiti. La seva dona? Normal, no? Si ens passem el dia junts fent la postura del lotus... Kama Sutra. Yoga. Clara! Lolo. Encantadíssim. Escolta'm, es pot saber què collons fas al nostre banc? Perdona, però això ha sigut propietat del Tito Lolo durant l'última setmana i mitja. Qui se'n va del parc perd el seu... Silla! Banc. Jo tu et conec. Tu no seies en aquell banc d'allà? Exacte. Mig sol, mig ombra. A prop de la font i lluny del pipicant. El banc perfecte. Repeteixo. Es pot saber què collons fots a la nostra merda de banc en comptes del Palau Reial dels bancs? Obres. És que va començar la remodelació de la font, que no s'hi pot estar en aquella banda del parc. Pobret, queda't amb nosaltres. Escolta'm, imbècil. Quan acabin les obres et vull fora d'aquest banc. Que jo també et conec. I els que són com tu. Sí, la Cris sempre diu aquest idiota es farà vell aquí esperant que els cloms li caguin diners. M'estàs imitant? Oh, no sé què vull ser de gran. Oh, no sé si mai seré gran. Oh, el meu nòvio té 40 anys i està casat, però no m'importa i segueixo igual de feliç. Doncs tu vas dir que de jove segur que estava bo. Una merda! Tu vas dir? Treu-me la mà de sobre, capullo. El Jordi em va enviar un missatge l'altre dia. Tornava avui. Quin pringat. Anar-se'n a Londres al somni de la seva vida. I torna al cap de 2 mesos. Segur que no ha tingut collons ni de sortir de l'habitació. Com tu. No exactament. Ui. Me n'he d'anar, que tinc classe. De? Astrofísica. Aquesta vegada és la definitiva. He trobat la meva vocació. Clara, has canviat tantes vegades d'idea que hauries de començar a assumir-ho. No tens vocació. Així que deixa-ho córrer i prova una altra cosa. Quina? Buscar feina. Però bueno, deixa-la tranquil·la. Que té de bo tenir feina? Jo només li trobo inconvenients. Merda, ja m'he despistat. Hello, guys. Què collons? Big Bang! London és amazing, Chris. Res comparat a... Això, Jordi, en sèrio. que em diguis George. Jordi. George! Està bé, George. Es pot saber... Què collons has fet amb el meu amic Jordi? That's my new look. És trendy, oi? Trendy, que te cagues. O que te shit. Mira, com a mínim podies estar calladet. Si ve el Lluís no vull que et trobi aquí donant pel cul, vale? Qui, Lluís? Amb qui has quedat ja? He conegut l'home de la meva vida. Vaja, ja veig que per aquí tot segueix igual, eh? Igual no, que a la seva feina estan tots per morir-se. Això sí que és un cos. Mira, deu ser forense. Parlo del cos policial. Mosso d'esquadra? Que vulgar. Madero? Dels que van tot el dia amb la porra i l'uniforme? Exacte. Haguéssiu vist els de London amb els seus guardons i el seu casc lluent. Allò sí que era un uniforme. I la guàrdia de Buckingham era tan cool. Ai, m'hi trobo tan a faltar. Sempre havia estat així de pesat, Més o menys. Per què has tornat? Tinc una entrevista de feina a una gran empresa de comunicació. Però si ja no se senten les obres. Ah, no? Veritat? Fot el camp. Mira, si no marxes a les bones t'hauré d'arrencar jo d'aquí, Què fas? Treu la mà d'aquí. Pues ja ho intento, però que és impossible, que no puc treure. Estic envoltada de gilipolles. Ens ajuda'm? Ja veig. Ajuda'm. Necessitem una serra. Per què? Per tallar el banc? O pel teu braç. El que sigui més fàcil. Per favor, això és ridícul.
Mira, jo me'n vaig abans que em vegin amb... Però qui és aquest? Títalo, agradeixen. Whatever, me'n vaig a preparar l'entrevista. George! Està bé. Trucaré... els Mossos. Exacte, sí. El Lluís. Ho veieu? El cos policial sempre és una bona solució. Ni parlar-ne. Qualsevol cosa abans que demanar ajut a les forces opressores. La Serra. Està bé. Però prometeu una cosa. Que no desvetllareu el nom de Tito Lolo ni sota tortura. Tito Lolo? En sèrio? George, en sèrio? Renovar-se o morir. A vegades és millor morir. Veu, que no enteneu res. Si viatgéssiu una miqueta més, Mira, perdona, però jo he viatjat d'aquí van d'allà fins aquí. Sí. Llàstima que no et compressis el bitllet de tornada, Mamà! Mamà, tinc gana! Perfecte. Platja, sol, mojitos. I quan acabis dormim, Clar, necessito que em facis un favor com d'aquí la lluna. T'adverteixo que no sé res d'astrofísica, No puc dir que em sorprengui. M'he equivocat. Jo el que volia era ser astròloga i llegir el futur de la gent i no astrofisiòloga. No et preocupis, estic completament segur que em podràs ajudar. És que tampoc sé res d'astrologia, No avanço. Que necessito pixar, Clareta! Ah, Collons! amb això sí que et puc ajudar. Sí, estic venint. Ho sento. Sí, vaig deixar les fotocòpies damunt la taula. Bueno, també volia veure... No, podré suportar. Vol un cafè, senyor Gaspar? Sí, ara vinc. Oh my God, quin fàstic! Ai, encara no sé per què he tornat. De Londres? De la feina. Ah, és veritat, com ha anat? Bé, què? Ah, sí, bé. M'han ofert una superfeina, una ràdio superguai. Que súper. Superfiu! I no necessitaran una astròloga, fisiòloga en pràctiques? No, ja tenen un becari per això. Ai, no t'amoïnis, que aquí està el Tito Lolo per consolar-te. No sé per què he tornat. A la feina? De London, això és massa cutre. Doncs sí, seria el presentador estrella. Aniré a festes superfashions amb models, actors i famosillos de la tele. De fet, només és un pas per arribar a la meva autèntica vocació, que és ser colgante. Ara, tu també t'has equivocat de vocació, George? Encara no sé per què he tornat. Molt bé, el Lluís ja ve cap aquí. Què et penses? Que els Mossos tenen superpoders, i obriran el banc en 2 meitats. Sí, com si fos Moisès, aquí, separant les aigües. Tot i que tot el que sigui dissipar les masses, Mira, el Lluís fa coses que no us podeu ni imaginar. A mi que no em toqui, perquè et juro que el denuncio per abús d'autoritat. Ben fet. Segur que és un pallasso i un babós. Sí, que és Què es pensa aquí tot el dia amb la porra? Què vol demostrar amb això, Un impotent. Sí, clar que sí, un impotent. Que xoca. Ara, Big Bang! Proposo que ens replantegem lo de la serra. Tallem a trossets, l'enterrem sota el banc i que se'l trobin quan facin obres. Jo conec algú que ens ho deixaria molt bé de preu. El Pou, un amic del meu germà. Però si ja us heu acostumat a tenir el Tito Lolo a les vostres vides. I si canviem de banc?
Us en recordeu? Aquí us vau fer el primer petó. Teníem 6 anys, qui se'n recorda? Ai, jo me'n recordo. Potser per això encara estàs solter. Cris, tu també estàs soltera. Des de quan? Està bé, sí. He deixat el Lluís. Que pesat. No et colis al metro, no beguis al parc, no fumis això... Pensaves que sortir amb un mosso et lliuraria de les teves responsabilitats ciutadanes? És que em va posar una multa per aparcar una plaça de minusvàlids i no saps el que he hagut de fer perquè passés per alt del teu negoci submergit. Has fet molt bé de deixar-lo. Què collons és ell per tocar tant els collons? Autoritat, no? Et felicito, has superat la fase uniformifílica. És que va començar a criticar-me al barri, que si al parc, que si les pintes, que si la gent... Em va recordar tant el George que li ha agafat fàstic. Doncs ell ens està enganyant a tots, vale? Perquè sí que pot treure la mà. Oh, i tu, que només ets becari a la teva superfeina! Capullos! Està bé, sí. Sóc un becari de merda en una ràdio local que només cobreix reunions de veïns. Ho diu. Doncs torna't a anar a Londres. Va ser horrible. No vaig sortir de l'habitació. T'ho vaig dir. Doncs et deus haver inflat a... Excuse me. Vol dir a follar. Sí, d'algú t'haurà servit el Royal Latin Lover, no? Tenia coses més importants a fer. Vaja, que no t'has menjat ni un rosco, Ja comencem a trobar similituds amb la teva vida d'aquí. Siempre se repite la misma història. M'agrada viure a aquest banc. Sí, ja veig que estàs com a casa, Cris, estic estudiant astrofísica per error i astrologia per amor. Vaig molt cansada. Clara, necessito urgentment que prediguis com serà el meu futur. Oh, ja t'ho dic jo, gris, serà gris. No serà gris, vale? Serà del color de la purpurina. Ho diu la meva vida. És clar que odies la teva vida. Tots l'odiem. Mira, no existeix la feina ideal. Ni el nòvio perfecte, ni Nàrnia. A tots ens passa igual. De debò, a tu també et passa? Què va, home? Si ma mare em baixa el jala en una cistella, m'estic posant moreno i a sobre crec que tinc possibilitats amb la Clara. M'encanta la meva vida. Tot és una merda! Aquest matí he conegut un tio al metro. Crec que he trobat la solució als teus problemes. Trucar a una pizzeria? No, a Harry Potter! A l'Ojomora!